Soc en una ciutat de Polònia, a només 50 quilòmetres d'Ucrània. Ser tan a prop és una oportunitat única per poder veure Ucrània amb els meus propis ulls. Miro el mapa i busco el millor punt per acostar-me a la frontera. Aquest país sempre m'ha despertat curiositat. Hi ha moltes coses que m'atrauen i que tinc ganes de descobrir. Llàstima que avui no hi podrem entrar, ja que no tinc el passaport. Ho agafo tot i ens dirigim cap allà. Arribem al poble de Polònia que fa frontera amb Ucrània. Aquest poble té una estació de tren força gran i també és on hi ha una de les fronteres més concorregudes pels viatgers que la travessen. Tot i així, dins el poble no hi ha gaire trànsit. És un poble molt bonic que respira molta tranquil·litat. Després de travessar mig poble i caminar centenars de metres entre camps, arribem al nostre destí. Tot això que hi ha aquí darrere meu és Ucrània. No em vull acostar més perquè hi ha pals amb sensors i càmeres i no vull que vingui aquí una patrulla fronterissa a liar-me-la. Arribar aquí ha costat bastant perquè he hagut de deixar la moto al poble i vindre caminant entre aquests camps. Fa molta calor avui. Aquest teulat que estem veient és del poble de Budziv, a Ucrània.